L'Associació de Veïns de la Font del Mont, un barri situat a la vessant de la Serra de Collserola, entre el barri de Vallvidrera i Sarrià, té 91 anys d'existència. I el passat 1, 2 i 3 de setembre van celebrar un cap de setmana de festa major on l'acte principal, com cada any, va ser l'actuació teatral de la companyia de teatre Fontmontina de Comèdia, que aquesta també està de celebració. Este año hemos celebrado los 30 años de la compañía Fontmontina y entonces celebramos 30 años y nos faltan 9 años para cumplir los 100 de la asociación. Per la companyia han passat gairebé 116 actors, gairebé no, 116 actors, i dels quals 83 pertanyen al nostre barri de la Font del Mont, el qual té molta... És una cosa insòlita. Som un grup, en realitat, una mica heterogeni, amb molta gent de moltes edats, amb la qual això aporta una riquesa important. I ens hem anat obrint a tots els barris de lo que és la muntanya. Ja tenim gent de Vallvidrera, del Mas Sauró, dels barris del Mas Guimbau, o sigui, de tota la zona de lo que és les Planes. Gràcies a la continuïtat d'aquesta companyia de teatre, la comunicació i integració veïnal de la zona és excel·lent. Aquests dies de festa major es podia respirar un molt bon ambient festiu on podem dir que el barri de la Font del Mont és una gran família. Per celebrar aquests 30 anys a la companyia de teatre Fontmontina de Comèdia, vam mostrar sobre l'escenari Trending Topic. Resumíem una miqueta la nostra trajectòria fent esquetxos i unint-los tot amb una peça teatral en què donàvem una mica la mostra de tot el que hem anat fent aquest any, sobretot en terme musical, que és el que ens hem anat fent aquest any, aquests darrers anys. Vàrem poder gaudir de petits gags teatrals d'obres realitzades els darrers anys, com el Retaule del Flautista, La nit de Sant Joan, Espamalot, Maricel, Els Miserables, Els Pirates, El Mikado, etc. Abans de l'actuació, vam poder veure el pregó, a càrrec de Rosa Julián, i el dissabte va seguir la festa major amb la tradicional xocolatada, jocs infantils i sopar de festa major.